perquè crec que és una bona causa, s'han de visibilitzar encara moltes coses i queda molt camí per la igualtat. Col·laborar a la causa i ampliar coneixements. Sí, una mica connexió personalment amb la part de la ciència que tenia una mica més desconnectada i m'ajuda a reforçar-me en el que vull ser i on vull seguir. És un treball molt organitzat i molt positiu per anar seguint, sobretot jo des de la distància, a més, de viure fora, de no poder estar en connexió, m'he sentit integrada i m'heu donat l'oportunitat de poder participar en un projecte tot i estar lluny, no poder assistir a moltes coses i implicar-me igualment. Gràcies. M'emporto moltes dones més de les que coneixia, un gran treball a nivell audiovisual que no coneixia i ni havia participat mai en un projecte així, i amb una bona experiència.